sé per què ha passat això, però aquí tinc aquesta notícia de IGN que diu que el tràiler de The Marvels és el més odiat de la història de l'MCU fins a dia d'avui. La setmana passada es va llançar el primer tràiler de The Marvels, protagonitzat per Brie Larson, Teyonah Parris i Man Beyani, que arribarà als cines a final d'aquest any. Aquest vídeo ens va permetre veure per primera vegada el trio en acció i sembla que no ha agradat gaire als fanàtics. Bueno, jo soc bastant fanàtic de l'MCU, de Marvel, i a mi sí que m'ha agradat. M'ha agradat moltíssim, a més. Es veu que ha estat bombardejat amb una bona quantitat de no m'agrada a YouTube. I diu aquí que, tot i que YouTube ja fa molt de temps que no mostra els no m'agrada, cosa que celebro bastant, a mi m'agrada molt que YouTube hagi pres la decisió d'amagar els m'agrada, perquè hi havia gent que es sumava, era allò de anem a putejar, no? Veiem que aquest vídeo comença a tenir molts dislikes, no anava a fer res, però li poso un dislike. La gent quan veu alguna cosa s'hi suma. Jo crec que hi havia molt sumar-se a dislikes, a no m'agrades, simplement pel fet de veure que hi havia molta gent que no li havia agradat alguna cosa. Ara crec que YouTube és més positiva. És una mica com els més 1 o els m'agrada que tenia Facebook en el seu moment, que era tot com molt més positiu, no? Era, si dones suport, li dones positiu. Si no, no fas res i ja està. I sempre et quedes amb la sensació de que o és positiu o és neutral, però no hi ha gent que es posarà en contra, no? Tot i això, diu la notícia que hi ha aplicacions o, no sé, extensions de Chrome, etc., que el que fan és poder veure aquest número ocult. Jo crec que deu fer com una estadística o alguna cosa, perquè realment no sé com es podria veure. Abans inclús, hi va haver una època que YouTube tu marcaves el m'agrada o el no m'agrada i a sota o a dalt hi havia com una fina línia que et mostrava el tant per cent d'una cosa i l'altra. Tot i que no et mostressin el número, sí que visualment et posaven una mica si hi havia més no m'agrades o hi havia més m'agrades, encara que no ho poguessis saber. Jo realment no sé com s'ho fan, no sé com ho fan per comptar els no m'agrades, si no es veuen, no sé si hi ha algú en el codi intern que mostra el client de YouTube, que mostri els no m'agrada, però a simple vista no es veu. No m'he posat a mirar el codi de la web de YouTube, i potser està en el codi i per això es pot veure. Però clar, si no es pot veure, no sé com ho pots veure, realment, perquè registrar els no m'agrada em sembla que no es pot, registrar-los tu externament. És una mica com les subs de Twitch. Les subs de Twitch les pots saber si la persona en qüestió té activat que registri els subs, però si no ho té activat, l'única manera de llegir-ho és que es publiquin al chat de Twitch. Llavors, si es publica, sí que pots capturar la publicació aquesta i saber que algú s'ha fet sub, però si no, no ho pots saber. Llavors, no sé com ho fan, la veritat. Però bueno, diu que en teoria hi ha 489.000 positius, 630.000 negatius, hi ha una mica més de negatius que positius, tampoc trobo que sigui exagerat, no és allò de 80-20%. Això seria un 48% a 63%, posem, seria més o menys, no? No és exagerat, sí que és veritat que és el que més negatius té. En Espanya també, 4.000 positius, 25.000 negatius, aquest és més bèstia, perquè aquest sí que és més gran, i 1,3 milions de visualitzacions. Jo crec que aquí hi ha molta visualització, que passa molt amb tràilers de cine i amb música, que ho veus 30.000 vegades i per tant no compta més likes, val? Hi ha moltes més visualitzacions d'una mateixa persona que no pas persones que hi han veient aquell contingut, no? Perquè, jo què sé, el tràiler potser jo el tràiler de The Marvels l'he vist 4 o 5 vegades, sabeu? Llavors, clar, no compta, no pots comptar, no puc fer 4 likes, faré un like com a molt, i moltes vegades no solen fer likes amb aquest tipus de vídeos, ho fan els fanàtics i tal, però la majoria de gent veu el tràiler o escolta la cançó però no fa cap like. Anem a veure el tràiler de The Marvels. A mi m'agrada molt, la veritat. Espera, The Marvels, perquè crec que no l'he comentat, no, aquest tràiler? És que crec que va sortir la setmana passada. La setmana passada ens vam posar amb altres temes que no tenen res a veure amb això i diria que no vaig arribar a comentar. A veure? Jo diria que no, Vaig al traster de David per veure-ho.
però no em sona. No, l'últim que hem comentat és Secret Invasion, i va ser fa 2 setmanes. Anem a reaccionar, anem a veure el tràiler de The Marvels, que ja us dic, a mi em va encantar. Posaré subtítols, perquè està en anglès, però bueno, ja, si no ja us ho tradueixo, no? És bastant senzill. Bueno, diu, és el Nick Fury que diu Capitana Rainbow, que és la Mònica Rambeau, vale? que sortia a WandaVision, però tenia un paper bastant limitat. Hem de veure més, de Mònica Rambeau, perquè hem vist poc. A veure si aquí se la veu més. Al final de la sèrie adquiria poders i es convertia en una Marvel. Bueno, diu que està entrant en el perímetre. Aquí la tenim. Hi ha com interferències. Mònica, què passa? Hola. Vale, i aquí hi ha com un cop. Aquí ha passat alguna cosa. No sabem exactament què, però ha passat alguna cosa. I ha sortit com disparada cap enrere. Potser està una mica fort, espera. No sé mai si regular-ho més o menys. Diu, sisplau, però ara fixeu-vos que la que parla ja no és Mònica Rambeau, ara és Kamala Khan, que és Iman Vellani, l'actriu. Kamala Khan, que va tenir la seva sèrie Miss Marvel, una sèrie així més juvenil, i ha estat substituïda, abans estava aquí Mònica Rambeau, i ha estat de cop substituïda per Kamala Khan. I està demanant ajuda, està please help, perquè no sap què està passant i de cop està a l'espai, perquè ella estava a casa seva. I diu, oh, ets Nick Fury, hola! Sí, flipa perquè diu, hòstia, ets Nick Fury, I pregunta, això és un test Avenger? És molt bona. M'encanta. A mi l'actriu m'agrada molt perquè és superexpressiva. Iman Vellani és increïble. Però a més el seu personatge de Miss Marvel m'agrada moltíssim, m'agrada molt. Perquè és superalegre, no sé, li dona com un toc molt més jove, dinàmic, em recorda molt a l'Spider-Man de Tom Holland, així, més jove, no sé, m'agrada. Pregunta si és un test d'Avengers, és molt fort. On està Capitana Rambeau? I la Capitana Rambeau ha vingut a parar aquí. Sona una música. A mi és potser de les pitjors coses que m'agraden amb els trailers de Marvel. La música aquesta que posen més així de discoteca o més canyera, més no sé com dir-ho, més urbana i tal, no m'agrada gens quan posen aquest tipus de música. I una de les coses que potser es pot criticar més d'aquest tràiler són les cares aquestes, els monigotes que li dic jo. Ja, un segon, que se m'ha descordat la bamba. A mi ja se'm va fer una mica cap enrere quan vaig veure monigotes a la pròxima pel·lícula de Guardians 3. No em va agradar gaire el tràiler on sortien tot de diferents com extraterrestres que es veien com que eren ninots. I bueno, aquí també es veuen una mica així plasticosos i una mica no gaire ben fets. Però bueno, és el primer tràiler, també. Penseu que encara queden mesos perquè s'estreni aquesta pel·lícula i hi ha molts temes d'efectes especials que segurament s'han de retocar. Aquí fa com un cop i veiem la tercera implicada. Recordem que The Marvel són 3, Capitana Marvel, que va a parar a l'habitació de Kamala Khan. Diguéssim que les 3 s'han com substituït entre elles. Han rotat. Apareix aquí i es queda flipant, que no sap què hi fa aquí. Però bueno, és una superfan de Capitana Marvel, Miss Marvel. Diu, què passa aquí? Truquen a la porta dels Khan, buscant a Kamala Khan. Estic a dins, ja, o sigui, m'encanta, és que m'encanta. O sigui, la truquen que la venen a buscar i surt disparar dient, estic dins dels Avengers, emocionada, saps? El Nick Fury aquí fent la cara de mare meva, i l'altre dient, bueno, els dos dient mare meva aquesta cria, saps? Bueno, diuen així com que quins són els seus poders, no? Que ella pot manipular l'energia i li pregunten què pot fer ella, no? I diu, no, ja us ho mostro. Mira que és tonta,
ha utilitzat els seus poders i ha passat el que ha passat, que s'han fet el canvi, i ara torna a utilitzar els poders. Que li diuen, no ho facis, per què? Doncs perquè apareix la Capitana Marvel una altra vegada aquí. Què hi faig aquí? On està la meva filla? On estaves, tu? Doncs mira, s'ha anat a l'espai un altre cop amb el gatet que vam veure on vam veure? A la primera pel·lícula de Capitana Marvel vam veure aquest gatet, que no és un gatet, és un extraterrestre en forma de gatet. Res, ens presenten els tres, les tres fent equip, suposa que lluitaran. M'agrada perquè ja també continuen posant cultura. Per aquí surt l'enemiga, aquesta és la principal enemiga. Podem veure que els que lluitaven contra, suposo, Capitana Rambeau o Capitana Marvel en les dues vegades que s'intercanvien són gent que treballa, diguéssim, per aquesta, que és la principal enemiga de la pel·lícula. Ara no recordo el nom que té. I aquí veiem com lluiten contra ella, no? Som un team? Som un equip? No som un equip, no som un equip. Però ella confirma que... És que m'encanta la cara de... Sí, ja. La cara de... Sí que som un equip. Sí que som un equip. M'encanta. Som un equip? No som un equip, no són un equip. Però realment sí que són un equip. Realment són un equip. M'agrada molt el tràiler, la veritat. La veritat és que aquest tràiler em va agradar molt. No sé per què ha rebut tantes crítiques negatives i a més, en els comentaris i tal tampoc s'ha vist... No, a la notícia aquesta que he llegit no diu el per què. La gent fanàtica posen aquí que diu que té mala qualitat els efectes especials, els efectes visuals i tal, que Marvel va a la deriva, però no diuen el què. Jo crec que podria ser que pugui haver-hi una mica de machisme en aquí, potser, pel fet de que són tres dones protagonistes. Podria ser que li hagi passat igual que li va passar a The Last of Us amb els episodis que van sortir tot d'homòfobs allà a passejar. Podria ser? No ho sé. Jo crec que no hi ha motius suficients com perquè realment la gent critiqui aquest tràiler, que és un tipus de pel·li que pot estar perfectament bé. Ja